Companys, ei, ja sabeu que quan cal estic molt loco. Així que he trucat en Rajoy i li he dit que tenen un mes per pagar-nos tot el que ens deuen. I que si no ho fan, que es preparin, perquè serem implacables. I què farem? Els donarem 15 dies més. I si tampoc ens paguen, apel·larem a la responsabilitat i no farem res. Sí, senyor! Però, ei, sí. Amb cara d'emprenyats. Sí, senyor! Qui s'han cregut que som nosaltres? Sí, senyor! O és que es pensa que aquí ens ho mengem tot? Sí. Ei, un moment. Tranquil, escolta'm una cosa. Aquí les coses canviaran. Perquè ara jo sóc secretari general de Convergència. Tu vols partir peres amb el PP? No ben bé. Però hem de deixar clar que l'objectiu de Catalunya és arribar a Ítaca. Oriol, això ja ho vaig dir jo. Sí, ja ho sé. I el Lluís Llach. Sí, d'acord. I l'Oleguer Presa. Sí, mal, però és que, amics meus, ara l'important és el to. Hem de ser més durs, més canyeros, més heavies! Més heavies? Sí, Artur. Ara, més que ser de ser, serem... A ser de ser! Som els heavies convergents. Defensem idees contundents. Jo és el primer, tot i que pactem amb el PP. Estat propi, clarament, però no cal que sigui independent. Això no ho entendran. Si s'emprenya en Duran, que vingui amb un Flavio Alsona. Això sí que mola. Volem el pacte fiscal. Gràcies. Però tot això és provisional. En Pujol.